Vibria Lab, un podcast pels joves d'ahir i d'avui. Amb la col·laboració de la Vibria Intercultural. Hola i benvinguts a Vibria Lab, el podcast que pot canviar de nom en qualsevol moment. Avui tornem de les vacances. We are going to, let me explain. We are going to talk a little bit on English. We have an international volunteer here. So sometimes we will speak in English and we will continue like continuarem el programa en català. Exacte. So, okay, so, el seu nom es diu Aurèlia. Let me present her. La presento, Aurèlia. How are you? I'm fine, thank you. And you, Ricardo? How are you? How was your day? It was okay. Let's say okay. At work it was okay, so... Okay, yeah. Perfect. Yeah. També tenim la Natàlia. Hola. Crec que ja la coneixeu. I un altre nou component, la Júlia. Molt bona tarda. I bueno, després de vacances hem decidit tornar un any més i amb un tema que ja hem parlat alguna vegada, és els True Crimes. Però que amb l'aparició del documental de Tamayo creiem que podíem treure una mica més d'informació, no? Sí. I de debat. Sí. Així que... Doncs bé, el tema que ens volíem tractar avui era el de True Crime i sobretot centrar-nos una mica en el... la novetat, no? Sí, Com cazar a un monstru, de Carles Tamayo, que el podeu trobar a Amazon Prime. El primer de tot, l'heu vist? Have you seen it? Sí. Yeah, I have seen it. I just finished yesterday night, so yeah, I just finished. L'heu vist? Sí. En el meu cas, jo aquí m'he incorporat sense haver vist el documental, però bueno, tinc ganes també de saber-ho, perquè ho estan comentant molt i així m'expliqueu una mica de què va i segur que m'enganxo. Doncs, bueno, és un tema que vam comentar... No sé, què volies dir? Sí, no, volia preguntar què us havia semblat, almenys. What do you think about what's your general... Later we will get on. What is my favorite on general? It was a very good documentary. It was very good, like a movie, you know. It's a series for the moment, but I think it looks like a movie. Yeah. Because of the scene. It's very well directed. Maybe? Yeah. Yeah. Tamayo. Tamayo no. Yeah. Sorry, Tamayo. Yeah, it was amazing for recording and everything. I love his work. I love his work. How his work, how he... and it's yes, not so dramatic or not so stressful, because sometimes there is like true crimes, so stressful, so bad mind. Sometimes too pretentious, com molt pretensiosos, no? A vegades molt dramàtic, molt detall explícit per acabar el morbo, saps? Però sí. Però pels oients o persones com jo que no han vist aquest documental, podríeu resumir una mica de què va? Quin és com l'argument? Vale. Ho vols fer tu? O... Bueno, com vulguis. Sí, jo crec que ho pots explicar. Sí? Sí? O sí, és igual, Fes-ho. Doncs res, Carles Tamayo, si no m'equivoco, és un youtuber, més que streamer, perquè ara és com bastant semblant això, no? De youtuber, streamer, què eres? Ell em sembla que només és youtuber. Vale. I ell, bueno, feia molts anys que havia estat gravant vídeos caseros des de molt petit, de fet això es veu al documental, i bueno, ell diria que no és periodista per se, però
sempre els vídeos que ficava a YouTube pues, era pues, tema reportatge, tema de periodisme i tal. I, bueno, bàsicament, Com cazar a un monstruo tracta de... ara no recordo, Lluís... no sé com... Lluís Gros. Lluís Gros, vale. Que era un home que va contactar Tamayo perquè Tamayo li fes com la pel·lícula de la seva vida, diguem. Vale. Lluís Gros i Tamayo es coneixien d'abans, perquè no és que fossin amics, o sigui, el senyor Lluís Gros és un home de 70 anys, potser. O més gran. Sí, 70 o més gran. Vale? Que no me'n recordo del poble. Do you remember the town? Or the name of the town? Or... No, Okay. no, I don't remember. Yeah, no. Don't worry. Bueno, it's okay. We neither, so... Perfect. Vale. Aquest home treballava... Era com l'amo d'un cinema. Sí, no és que fos l'amo, sinó que era l'encarregat principal d'un cinema d'aquell poble i allà va conèixer el Tamayo perquè feia de voluntari ell allà. Sí, de fet, bueno, crec que es van conèixer perquè ell va fer una pel·lícula quan era més jove, el Tamayo. Sí, un curtmetratge. I el van presentar allà. Llavors, crec que arrel d'aquí va ser la connexió aquesta. Clar. I quan després el Tamayo va fer com tots els vídeos de YouTube i tal, el Lluís Gros aquest va veure com l'oportunitat de netejar la seva diguem, imatge. Poca reputació. Això, que va ser ell qui el va contactar. Sí. Però llavors li va sortir malament la jugada, no? Pel que m'heu avançat una mica. Clar. Sí, perquè o sigui, Ell Tamayo es pensa que l'home el que vol és com fer un vídeo per demanar perdó a les víctimes. Però el que es troba a Tamayo és que aquest home nega tot el que ha passat i el que vol és un documental sobre la seva vida i com l'estan incriminant en coses que ell no ha comès. I què és ben bé del que l'acusen? Bueno, l'acusen i està condemnat per violacions de menors, sí. abusos i suposo que... Durant molts anys. El terme... El que diria que la sentència per la qual ja estava sotmès i tal era d'uns casos, però gràcies al documental del Tamayo es destapen molts més d'abans. Yeah. Dels anys 70, o sigui... Sí. Yeah. I en resum és aquest. O sigui, l'enfoque que vol donar-li Tamayo no és com de parlar de les víctimes i del criminal, sinó de la impunitat d'aquest home. Ha sigut condemnat i no està a presó. Per què no està a presó? Sí, una mica la crítica a la justícia d'Espanya, no? De com a persones que cometen delits menys greus, a la mínima ja estan a la presó i una persona que s'ha dedicat a violar gent i destrossar-los durant anys, perquè van ser dècades, o sigui, deien dels 70, o sigui, dels anys 70 fins a dia d'avui gairebé, que estigui a casa seva o prenent un cafè a la terrassa del costat de casa seva, és com... No sé, llavors això, el Tamayo, després de veure... de que ell el contactés i tal, s'assabenta de la notícia, perquè crec que ell no ho sap fins que investiga una mica i al final se n'adona que aquest m'ha contactat. O sigui, quan ell és nen i està allà, ningú sap res. Però en aquell moment ja hi havia denúncies, em sembla. Sí. Però molt típic de pobles de tapar-ho tot. Però bueno, que... Anys després, quan ja es va fer la notícia més gran, va sortir a tots els medis o sobretot a internet, doncs això, com deia Ricardo, ell volia fer com una pel·lícula perquè la gent veiés que no era mala persona, que tal. Llavors, veiem una mica el perfil d'un narcisista puro i duro. Vull dir, és una persona que, és el que diu Tamayo també, no? Encara tot i sabent que l'està gravant i que té una càmera, perquè no és això de que el Tamayo fiqués una càmera secreta i tal. A ell li és igual mostrar-se tal com és. I la veritat és que això
és el que més em va xocar perquè vaig pensar... Sí, és el que anava a preguntar, què era el que més us havia sobtat o sorprendre. De fet, va arribar un punt al documental que vaig pensar ostres, em sembla que és fake. Sabeu el tipus de... Sí, perquè pensava... Però vaig pensar, és que és massa bon actor. She felt like it was like a mockumentary, like it was a fake documentary, like at some point. Yeah. But it was not. Yeah. Maybe it was not. It's true. It's very real. Yeah. It's really true crime. Yeah. This is You don't realize at the end of the episode it's so. For me, it was so realistic. Yeah. That I thought, okay, maybe because there is a moment on the documentary that Lluís Gros is speaking with some minors on the phone, like on video calls. And he's getting recorded, like he's getting like the documentary, and he doesn't mind about getting recorded. Yeah. And he speaks with the minors. And I heard an interview with Tamayo that he explains that he called the police after like he saw that he was speaking with other minors. Yeah. And the police told him that they couldn't do anything because those minors weren't on the denuncia. I don't know. On the... No me'n recordo. Bueno. Okay, those minors didn't sue him. So the police couldn't do anything. Yeah, it's There's anything that really surprised you of the of everything, I think. Very, it was so impressive and everything. Wow. What was the most shocking thing about me? It's the last episode because when the police when the police come to the hospital and the hospital police say, spoiler, Julia, per cert. Yeah, there is a lot of spoiler. It's impossible escapar. So the police come and the police said we can do nothing because it was we don't have this. They don't have like the paper to detain him. It's just a signature in French. It's just the drawing. Sí, la firma. Yeah. La firma. Signature. Just that, and I said. It's really shocked me, like angry, you know, and like okay, again, but just have to. The other people, they told him that they can like detain him. Yeah. Because Tamayo at that moment was speaking with the lawyers of one of the victims. One of the victims, and that lawyer was telling him that the police could detain Lluís Gros, but the police was saying that it wasn't. We need they needed a paper like with the sign. Like with the sign. But stressing. finally, stressful. Like it's stressful, totally stressful, and totally. What is going on? Because they had at least because the like Tamayo had it really planned that some how did he like to go like the detention and at that moment that the police arrives and doesn't happen like what he was planning. Stop everything and he called the court. The sixth court, I think. I don't know. The rower of the court on direct for the rower to tell at the police that he can't be arrest Lluís Gros. Sí, de fet van començar també a preguntar-li i tu quién eres, no? Com dient... perquè hi ha un moment en què
sembla que el vagin a d'atendre, però passa tot això de la policia i que no el deixen perquè necessita un paper, ara no recordo. Sí, necessiten com el paper una de la denúncia, detenció. Un permís, no? Sí. Però proves ja, no? Suficient. Sí, o sigui, ja estava... Sí. O sigui, el problema és que ell està condemnat i al moment que surt la condemna, ell no entra a presó. Perquè el seu... We don't have the paper for... No, okay. But because the lawyer of Lluís Gros is telling that Lluís Gros is really ill, està molt malalt, que té una malaltia i que no pot entrar a presó per aquest motiu. But what kind of illness? Is it mental one or physical? No, era algo físic, like, no? Yeah, it's... Ara no recordo què era, però també perquè era gran, no? I think it was like he had some liquids on the brain, but... Hidrocefàlic. Era mentida. Sí, bueno, sí. Mentida o era que no era tan greu com ell deia? Sí, que no és... O sigui, ell deia que s'estava morint. En aquest documental, la veritat. Sí. O Ah. sigui, el que passa és que, clar, tu vas veient aquest personatge i tot el que ha fet i el Tamayo entrevista víctimes, que també alguns l'ajuden a portar proves o experiència. I és això, que arriba un punt en què aquest senyor es creu com la seva pròpia mentida, no? Que això és el pitjor d'aquest tipus de perfil de persones, o sigui, narcisistes. I és això que a mi el que em va sobtar més és també el final de com canvia ell per fi a càmera. Sí, a càmera, no? Quan veu que tot... O sigui, ja l'han atrapat. Sí, quan veu que el Tamayo l'ha traicionat, bueno, o que ell... Com reacciona? Clar. Sí, l'has de veure, Vale, no m'ho direu. Però com resumir-hi? O sigui, tinc curiositat de saber com percebeu la personalitat d'aquest protagonista. Com la percebem? O sigui, sí, com descriuries en poques paraules com és aquesta persona? És que narcisista de catedral, perquè és una persona que no té remordiments, ell creu que no ha fet res dolent, sobretot, que aquí tampoc penso que potser és algo secundari, però també va afectar tema religiós, és un devoto de Dios, però vamos. De fet, hi ha un moment que està en el cotxe i ell el Tamayo li pregunta al Lluís: creus que és pitjor violar una persona que trair a Déu o alguna cosa? Sí, o em sembla que era com beure el vi sagrat. Sí, exacte. The sacred wine. The moment on the car that he says that it's worth to commit like I don't know. To drink the scene is like there's a specific word, but it's like a sacred scene or something like that. Yeah. And Lluís Gros says that que és pitjor com cometre un pecat sacrat, o sigui, sacramental, que violar una persona. Vale, aquí deixa molt clar... Exacte. Aquí... Obertament, no? Perquè a més no té cap tipus de vergonya, no ho amaga. Total. No. I moltes més coses que dius. També quan parla amb els menors per videotrucada. O sigui, realment, a la pregunta que deies és com... No sé, jo, als primers moments del documental ja veus que és una persona que això no té gens de remordiments i que no està bé, però el pitjor de tot és que és una persona que és lliure, que està voltant pels carrers i potser un dia es pot trobar amb una de les víctimes i a les víctimes l'arruïnes la vida encara més, saps? No sé, és bastant impactant, tot plegat. It's very... How are these interactions with the minors? Through the phone? Because you mentioned, right? Because he's making, he's like a teacher for them. Like the one it's like the phone. Teacher. Yeah. Like in a normal school or just... No. Like, I think it's like extra activities. Que era d'història? La cosa és que ell és una persona molt intel·ligent, o sigui, es veu que és un home té molta cultura. It's a very cultured man. And it's like... com pot ser una persona tan... Bueno, òbviament, és... Sí. Yeah, but... I tan terrible en altres. On the,
it's like the profile of a psychopath that being really intelligent. That if For sure. they always have like that trait, like they are really intelligent and also they are a little empathetic. So if you start toward the documentary and you have a list of traits, psychopath traits. Yeah. Check. Yeah. Red flags. Yeah, for sure. Because I think he has like everything for being a psychopath. It's very not empathic. Zero. Like Zero. he's always thinking about himself, and they are blaming me for something that I did not. So And on the second episode, when Tamayo yeah. call Louis Gross for where are you? You don't go on the flat and everything. Louis Gross said, no, I'm very bad. I go to suicide. I go to kill me. Yeah. And for me, it's the worst things ever. Yeah. I can the manipulation, emotional. Oh my God, it was very hard. Però això era quan escapa? Sí, sí. perquè hi ha un moment en què ell escapa. O sigui, hi ha un moment en què... D'on? Ben bé. O sigui, ell o sigui, la policia no el pot anar a buscar fins que no es resolgui lo de si està malalt o no, i hi ha un moment en què em sembla que es resol i que ja el poden detenir. Ja tenen com l'ordre de buscar i captura, i en aquest moment és quan ell fuig de casa seva i va a un altre pis que el Tamayo intenta trobar, però que no acaba de ser, fins que acaba quedant amb ell a un bar perquè el Lluís Gros té que anar a l'hospital a fer-se unes proves. Sí, la cosa és que, clar, escapa però no ho fa sol. O sigui, té gent darrere ajudant-lo. Per això crec que el bo d'aquest documental és veure tot aquest... ja no només el personatge o aquesta persona, sinó que hi ha gent darrere ajudant-lo per fugir de la seva responsabilitat, no? I llavors... que dius no només la xarxa aquesta, sinó el sistema judicial sí, que també acompanya, no? Sí. I clar que... perquè veiem que aquest no és un cas aïllat, vull dir, això haurà passat molts cops i hi ha gent que segurament haurà mort sense haver estat a la presó per coses que ha fet, no? Però bueno, crec que el bo d'aquest tipus de... Bueno, aquest documental en concret és que, opinió personal, no sé què penseu vosaltres, però que és el que hem comentat ja, no fa èmfasi al morbo, no? O moments molt explícits. Sí que hi ha moments on les víctimes parlen als judicis que feien, the trials, you know, the moment of the trial and the victim like explaining a bit of details of what he did. For sure. I ells, clar, totes les víctimes és que es fiquen a plorar perquè, clar, òbviament és un event traumàtic que han de reviure anys després perquè és un judici de, bueno, entre cometes, actual. Però ho fa com perquè veiem les gravacions dels judicis, però no ho fa per ficar èmfasi en aquests detalls més específics, perquè crec que en molts documentals o de true crime sobretot a vegades són molt pretensiosos o molt dramàtics, el que hem comentat abans, fan èmfasi a tot el que va fer i tots els detalls específics perquè la persona que està veient el documental, no sé, tingui més ganes de saber, i crec que això és alimentar el morbo a un públic que, bueno, sí, tu pots fer un documental d'aquest tipus, però el fas per un motiu, no per un motiu com, per exemple, ha fet el Tamayo, que era exposar diverses coses, diversos problemes de la societat, no? De la justícia, de com un home així queda impune durant 40 anys, per així dir-ho, i segueix
estan a casa tranquil·lets, saps? Sí, això era com una part del que volíem arribar aquí, o sigui, en el programa també, era com la diferència entre els true crime, que són documentals, i les sèries de ficció basades en crims reals. Per exemple, jo una de les coses de les que estaves parlant, que no és molt morbós i tal, per exemple, les sèries ficcionades, per exemple, la de Dahmer. Dahmer, Yeah. The Dahmer Show was... Yeah. I think like that TV series gets on at a point that glorifies the serial killer. For sure. And Yeah, it was... molt out d'aquest Vale, gènere, però... però sí, em sorprèn. Yeah. Sí que és veritat que hi ha documentals com el que comenteu, que sembla que tingui una clara funció de denúncia, Exacte. i d'altres programes que només busquen pues, aquesta audiència. Sí, perquè, bueno, de fet, la sèrie de Dahmer, suposo que sabeu qui és, do you know about Jeffrey Dahmer and the story, right? Yeah, Okay. for sure. Tu saps? O... No. Bueno, No? va Okay. ser un assassí en sèrie, majorment, bueno, d'homes, que, bueno, els drogava i els hi feia de tot i al final de tot se'ls menjava. Vull dir. Però aquest context era als Estats Units? O Sí. als Estats Units. Sí, Estats Units, sí. Perquè lo del Tamayo sí que és... Sí, És- nivell... Es Sí, Cataluña. sí. Tamaño es Cataluña. Luis Gross. Sí, sí. Sí, sí. Però bueno, que realment aquí també han fet sèries, no? El caso Assunta o coses així. Sí, o there was a case about... Bueno, es diu En llames, la de Rosa Peral, el cas de la Guàrdia Urbana Ah, sí. i els Mossos. Sí. There was a Que eren case dos policies, no? that here in Catalonia about a woman that was like a local police of Barcelona and another like I think all them was like on the forces, like they were polices, and one of them got killed, and it was like the Rosa Peral, the woman, the police woman, killed with the help of another policeman that was his like a lover, Okay. and she killed his husband, Okay. or at least his boyfriend. Okay. And it was like first it come like a true crime documentary, Okay. and then Netflix did They a made it, TV series Okay. Okay. or a film. I don't remember that. Sí, era una called sèrie, In no? Llamas or Vale. In Flames. I don't. I don't think it's necessary to make a TV show about that because I think when the TV show about Dahmer, Jeffrey Dahmer, when it was released, it was like the victims or the family of the victims, like Oh my God. got Say something. Yeah. Okay. Oh my God. Yeah. because it's for me it's not necessary to reviure Yeah. relive that That's horrible Yeah. because and I don't know what of course I know why they do this because they want money and they want the because the story it's interesting in a bit like the process of how a person can become a serial killer. But for me on the TV series, it's not for that, you know. It don't show the why he becoming like that. And I think it only shows his point of view, and that way it's like com dir-ho? Com que el desculpabilitza, o sigui, li treuen culpa, no? Com que veus la vida... Sí, they like do like that they try to make it like it's not his fault, it's like the social environment that he grew up, like other things that try to make him like less
culprit. I don't know. Yeah, less serial killer, no? Yeah. But all I have a friend that studied like a little bit of criminology, and he told me like many of those serial killers have some traits in his like kid ages. Like for example, killing animals. Yeah. That or like being a little bit pyromaniac. That's some traits that make them like on the future possible serial killers. Is the start. It doesn't mean that if your kid si el teu fill comença a cremar, ojo, sisplau, amb els nens. Cerilles. No, però Vigileu els vostres fills. vale. Sí. Sou fans de crims, vosaltres? Jo he vist algun. Crims, it's a TV program or a podcast also here in Catalonia, in the Catalan radio and the Catalan TV. Okay. That it's a true crime like documentary series about different crimes. Okay. And one of them, no sé si el coneixeu, d'Helena Juain, it was a girl from Sabadell, I think, that got killed. Yeah, that got... Yeah. Okay, yeah, Sabadell. Okay, yeah, okay. You will go there eventually. Yeah. Maybe you don't have to. It's okay. But not that place, but, you know, So, Sabadell. Yeah, I think I was... Okay. It's not a... Don't worry. That case reopened thanks to the documentary. Thanks to Crims, És veritat. and they reopened the case. Okay, oh wow. Oh, yeah. No sé si volies dir alguna cosa de Crims o... No, tampoc ho he vist. Vale, tranquil·la. T'has tirat la pregunta, no? Clar, en plan, aviam és si... l'únic que coneixo Vale. persona per saber la vostra opinió. Però em sembla molt curiós que a partir d'una sèrie de televisió o d'un podcast doncs es pugui tenir un impacte en la realitat. I esperem que amb aquest documental que ha fet el Tamayo també hi hagi doncs això, un seguiment judicial. Sí. O sigui, mira, és veritat, aquest cas de l'Helena, de fet va ser l'últim Crims que vaig veure perquè em va pertorbar tant que vaig dir, ostres, que a mi sempre m'han agradat pues, pel·lícules de terror o coses així com de típico, ¿no? Momento de amas a los serial killers, irónicamente. Però sí que és veritat que en aquest tipus de casos, pues mira, ja va estar bé perquè va fer com un toque d'atenció, no? Perquè es tornés a activar pues, això, la investigació. Però bueno, igualment, jo no em considero fan perquè crec que també a Crims a vegades són moments com molt pretensiosos, no? O ficar la música, o moments de detalls que no aporten, però bueno, aporten pues, això, a la morbositat i ja està. Així que, però bueno, jo sé que és la meva opinió i que hi ha gent que li encanta, que se sap tots els crims que han passat a Catalunya i que, bueno, a vegades és interessant, no?, perquè aquest tipus de documentals també són petits estudis psicològics d'aquest tipus de gent, no?, de com es crea, no? ¿Se nace o se hace? La típica pregunta. Però, bueno, no sé, responent a la teva pregunta, jo no sóc gaire fan, però bueno, em van recomanar el del Tamayo, llavors... Tamayo. Llavors... It's a difficult name. Even for us. Okay. Yes, because we have like a Spanish word called tamaño. It's tamaño? Like the size. Tamayo y tamaño. Yeah. It's pequeño, yeah. tamaño? Okay. It's like the size. It's okay. Bueno, si voleu, estem com arribant al final. És que jo volia explicar unes coses. Vale, pues endavant. Així últims minuts no, perquè vale. O sigui, jo ja us he dit que no m'agrada gens aquest gènere, però sí que tinc gent que treballa als mitjans que es dediquen a fer aquestes coses, vale? Que treballen a producció o tal. Mira, tinc una amiga que té un podcast que es diu Trapos Sucios, que es dedica doncs, a recuperar casos de desaparicions a Espanya i ho intenta fer així com amb molt respecte.
es diu Lourdes Tassies i la veritat és que li està funcionant superbé aquest podcast perquè és això, la gent li agrada molt sentir coses així tan morboses i, o sigui, s'ho curra molt perquè fa entrevistes amb els familiars i, bueno, jo no podria fer-ho. Això una cosa, i després una altra és que... Trapos sucios, no? Sí, sí, sí. Vale. Me l'apunto. Apunta. Sí, sí. I després conec gent que ha treballat en crims i coses així, de producció, i diuen que ho passaven una mica malament perquè han de contactar les famílies i moltes vegades, el que deies, no estan com preparades per obrir aquest trauma, no és el moment, i tu has com de insistir perquè és que això vols és treure horrible. la notícia, no? I si tu no vols parlar d'aquest trauma, què? O sigui, no, és que no ens van deixar parlar amb la família. És que potser la família ja ha passat pàgina d'això i ara tornar a reviure aquestes coses només per fer diners, perquè aquesta gent és que no, segurament no hagi guanyat res. O sigui, els que estan guanyant diners són els que fan... O sigui, per això també veig un problema d'aquest tipus de programes, que els fan per... Bueno, per l'audiència. Sí, ells fiquen diners però també treuen pasta d'una desgràcia d'una persona que no té relació amb ells. Per això que sí, jo estic una mica sí, perquè sí que és veritat que s'exposen moltes coses i pot ajudar, no, pues a la gent a ser tenir més vista o no refiar-te de segons qui, però també exposa coses que crec que la gent potser no hauria de saber o no sé. Jo penso que tot depèn de com es faci, no? Sí, total. Totalment. Jo crec, pel que expliqueu, que ara ho ets de mirar, no? Però el Tamayo ho ha fet, deu ser una feina difícil. Sí, perquè també entrevista... De parlar d'aquest joc d'empatitzar amb aquest pertorbador, no sé. Deu ser complicat. Em recorda un llibre de Truman Capote, Sangre fría. Sí. Que també hi ha aquesta relació, no?, entre un entrevistat i un assassí, que, bueno, acabes empatitzant. Sí, perquè Truman Capote va entrevistar, bueno, amb un dels... va ser com periodista durant el judici i els crims de... Bueno, un crim que va passar als Estats Units i després Truman Capote, a part dels, diguem, els articles que va escriure, va fer la novel·la que és A Sangre Fría, In Cold Blood. Do you know In Cold Blood? I'm not sure. It's a novel about written by Truman Capote. And also there's, I don't know if there is a modern film, but there is an older one, and that it's really good also. Okay. So, okay. Just to finish, if you did a recommendation that was the last part of so thank you. Do you have any recommendation? Tens alguna recomanació de, no sé, si voleu, o sigui, if you want a recommendation about another true crime or something related, or something to decompress from true crime, something that gets people out of fora de true crime. Una pel·lícula maca, no? Whatever you want. A ver. I don't have, because it's like very tomorrow it's the Joker. The Joker. But Tomorrow? It's very not for depression after. Yes, tomorrow it's the Joker. Yeah, but it's not so so happy. Not to decompress. No, but it's not related, but it's like it's not another like psychological film about a person who is mentally ill. Yeah. we are estem linkant els temes de la setmana... Exacte. Bueno, de la setmana que ve, no, d'aquest dissabte. Del Manifesto. Sí. Jo també pensava potser que hi ha algun documental sobre el tema de l'església i la relació que hi ha amb la pedràstia. Sí. M'ha fet pensar molt el que explico. Jo volia, com tenia apuntat una sèrie i una pel·lícula, però després parlant, talking, I thought about a film, but I don't remember nor the title or the director. And it's one. I don't.
sé una de les altres pel·lícules, si podeu buscar Joven y Bonita, i a partir d'aquí trobeu el director. It's a French director, but it's one of my favorite, but now I can't Remember. Sorry, I can't help you because I know French actor, but French director, no. François Ozon. Ah, François Ozon. Yeah. Do you know? So In French. Do you know him? Yeah, for sure, it's very... pots mirar a les Popular in seves French. pel·lícules i és una de les últimes. Jeune et jolie. En la casa. Jeune et jolie. La piscina. Ocho mujeres. Busca des de... Estàs a... Cuando cae... No. Busca des de... com a director. Si a Film Affinity com a director. Això potser ho tallem, no sé. Vale. Ostres, les imatges de la pel·lícula són terribles, Sí, o sigui, aquesta pel·lícula... O sigui, És aquesta? Repelús. no és aquesta. És una pel·lícula... Bueno, explico mentre es trobeu... és de les últimes. És alguna cosa amb Déu. El títol potser porta la paraula Déu. It's about... Gràcies a Dios. Yeah, that one. Oh. It's about... si pots llegir... What is the name? La sinopsis. La que mirava Grâce no era... a Dieu. No. Aquesta Dieu. era la que em feia recordar el director. Yeah, grâce à Dieu, yeah. You know that film? Yeah. Now I know. Now you remember about... Now I remember, yeah. Yeah, my God. so that's my recommendation. If you... Si Llegeixo pots. My God, Sí. it's very... Sí. that's- Vale. Alexandra viu a Lyon amb la seva esposa i fills. Per casualitat s'assabenta de que el sacerdot que va abusar d'ell quan era un boy scout segueix treballant amb nens. Bueno, se lanza un combate. El que s'uneixen a François i a Manuel, unes altres víctimes del sacerdot, amb la finalitat d'alliberar-se dels seus patiments a través de la paraula. Però les repercussions i conseqüències dels seus testimonis no deixaran a ningú indemne. I està basada en un cas real de Bernard Preynat, sacerdot de la diòcesis de Lyon, acusat el 2016 d'abusar sexualment de desenes de nens. Sí. Like dozens of kids were abused by that priest. Yeah. Or one priest. So. Yeah. That's my recommendation. If you are prepared to, o si esteu preparats Yeah, i because it's preparades very hard, yeah. Però és una pel·li és una basada pel·lícula en basada, aquest cas. però està molt bé. Yeah. It's really good. My God. On es pot veure? O... T'ho posarà... Ens marquem el pirateo. No sé, és que jo ho miraria amb el meu mòbil, però està allà gravant, i si no, ho sento, Però... No, home, no passa res. Vale, pues, bueno, me l'apunto. Però... No sé si a Film Affinity ho posa. Fica Movistar, Filmin o Pluto TV. Okay. Sí, Pluto TV pues, Sí, crec és com una mena de televisió gratuïta. Sí, la veritat és que està bastant bé. Sí, tens com també llistat de pel·lícules i et posen com anuncis abans de la pel·lícula i no sé si al mig també et posen. Sí. Però es veu amb bona qualitat Sí. o és la típica web pirata? No, que va, o sigui, realment... És legal. Sí. Fins aquí el programa d'aquesta setmana. Avisar-vos, no sé si quan es pujarà aquest programa, però avisar-vos que almenys el dissabte 5 Sí. estarem al Mental Fest fent un programa en directe a la Carpa de Vall Paradís a les 6 de la tarda. Esteu tots invitats, Que a Sí. més invitades. el tema d'aquest any és molt interessant, no? És sobre la salut mental, concretament a l'ambient laboral. Bueno, el nostre podcast potser no va d'aquest tema. No, però en global em sembla que és el lema i potser sí que Sí, bueno, anem cap allà, s'intentarà o sigui, una mica, encaminar-ho. però bueno, sí, no tenim encara molt fixat el tema, però més o menys sí. Sí, almenys tocar una miqueta d'aquest tema, sí, que és, ja que és el lema, però això. Pues ja està. Bueno, també fer una crida de si voleu unir-vos aquí al programa, Al podcast. a Biblialab, sou lliures, podeu escriure
per Instagram al compte de la Víbria. Veniu, que som poquets i necessitem més gent. I, bueno, això és tot per avui. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Ha sigut un plaer parlar amb tots vosaltres. It has been a pleasure. You can say Aurelia. Bye. I just can see you next week. Yeah. Hasta luego, but in son castellano, sorry. En català? Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Yeah! Una bona forma d'acabar. Vinga. Sí. Adéu. Víbria Lab, un podcast pels joves d'ahir i d'avui. Amb la col·laboració de la Víbria Intercultural.